Yo tengo que hablar en una ciudad. Bon dia a tothom i benvinguts i benvingudes a les primeres jornades de formació professional de l'IES Serra Mariola. Aquestes jornades ens permeten conèixer de més a prop el sector turístic i gastronòmic que es desenvolupa en la nostra regió. Sent el sector turístic un referent no sols a nivell autonòmic i nacional, sinó a nivell internacional. Tenim l'honor de comptar avui amb tres grans professionals d'aquests sectors, el senyor Quico Moya, el senyor Joan Cambrils i la senyora Maria José Martínez. A més, amb el senyor director de l'institut, el senyor Vicent Natxe. A més, comptem amb la presència d'autoritats de l'Ajuntament, el senyor alcalde Gabriel Tomàs i la senyora regidora de Turisme, Aida Martínez. També comptarem a la cloenda de l'acte amb el honorable senyor Rafa Climent, que ens dedicarà unes paraules a la cloenda. A continuació, el senyor director, Vicent Natxe, ens dedicarà unes paraules de benvinguda. Per favor, senyor director, com vulgui. Bon dia a tots i a totes. Benvinguts a l'acte que anem a fer avui, aquestes primeres jornades professionals de formació professional de l'IES Serra Mariola. En primer lloc, donar-vos la benvinguda a tots els que esteu així presents, autoritats locals, ponents convidats i demés, i alumnat, per supost, i a tots aquells que estan seguint-nos des de casa via streaming, bon dia i benvinguts. En primer lloc, agrair als organitzadors l'organització d'aquestes jornades. Esperem que siguin les primeres jornades d'algunes més que es puguen fer els propers anys, o sigui, que no siguin les primeres, que es quedem en les primeres, perquè aquest tipus de jornades sempre són agraïdes de rebre, perquè trenquen una miqueta la dinàmica de normal funcionament en la pedagogia de l'alumnat i d'aquests centres, i per supost agrair als que els hem posat en pràctica i convidar-los per això, a que els propers anys continuem amb elles en un segon capítol. Podríem titular aquest primer capítol per recordar vells clàssics de la literatura o també latinoamericana, la formació professional en temps de pandèmia, a veure si el pròxim capítol és ja la formació professional en temps de normalitat, que tots tindríem ganes i tots tindríem desig de passar aquest context. I jo, sense més, agrair-vos a tots la vostra presència, que esteu així, que esteu seguint-nos via online, i donar pas al senyor alcalde perquè passa les seves coses. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor director, per les seves paraules i per deixar-nos les instal·lacions que fan possible la celebració d'aquest acte. A continuació, el senyor alcalde Gabriel Tomàs ens dedicarà unes paraules. Moltes gràcies, senyor alcalde, per acollir aquestes jornades i quan vulgui, per favor.
dia a totes i a tots. En primer lloc, vull donar les gràcies per comptar amb l'Ajuntament en la inauguració d'aquestes primeres jornades professionals de l'IES Serra de Mediona. Agrair al centre, així com als professors que han fet possible aquest event, la seva implicació i l'esforç per anar més enllà de la seva tasca purament docent, en benefici d'uns alumnes, d'una joventut que busca un futur en el sector turístic. També donar les gràcies als ponents que li donaran forma i contingut divers i interessant a aquest event. El turisme d'interior és un motor econòmic i vertebrador de la nostra societat. En aquest confinament ha quedat clar i patent la importància que té l'economia, mostrant-se com un eslabó fonamental de la cadena on van enllaçats molts sectors i, com no, moltes famílies. Al nostre poble podem trobar una gran varietat de recursos culturals, gastronòmics i territorials, que ja de per si són un gran reclam, però que en l'actualitat la sostenibilitat del model turístic i la transformació digital, junt a la imprescindible creativitat, són punts claus que mouran el seu desenvolupament en el nostre futur. Aquestes jornades tenen que servir per formar un punt d'encontre i posada en comú d'empresaris, administracions, grups d'acció local, oficines de turisme, en definitiva, totes les parts interessades en la política turística, per tal de visualitzar oportunitats i reptes de cara al futur. És molt important que la docència i el món real vagin units de la mà, per tal d'aconseguir professionals dels sectors formats en realitats i capacitats, per donar forma a aquesta transició necessària, en el nostre cas pel turisme interior, per tal de crear i explotar plans turístics on els recursos, que en són molts, es convertisquen en productes i en conseqüència que atraguen a gent i per ende dinamitzen la nostra economia local. Promoure la innovació, diferenciació i qualitat de treball del sector turístic està en les nostres mans. Vos desitge que es perpetueu al llarg dels anys, posant en valor el centre i el poble, aconseguint que aquestes jornades no tan sols siguin un referent a nivell comarcal, sinó més enllà. Moltes gràcies a totes i a tots i que gaudiu d'aquestes jornades. Moltes gràcies, senyor alcalde, per les seves paraules i per acompanyar-nos el dia d'avui una volta més. A continuació, anem a passar amb la primera jornada, que correrà a càrrec del senyor Quico Moya. El senyor Quico Moya és xef del restaurant L'Escaleta de Cocentaina, que actualment compta amb 2 estrelles Michelin i 3 sols del sol. En els últims anys li han concedit també diferents premis. Un d'ells, en els últims anys, el Prix Chef de l'Acadèmia Internacional de Gastronomia i el Premi Prochet d'Or pel Consell Regulador de Xixona i Torró d'Alacant. I no solament això, també compta amb diferents participacions a certaments de cuina com el Gastronòmic a 20è aniversari a Sant Sebastià, el Gastronòmic Mèxic a 2018 i el Madrid Fusió al 2019, així com aparicions en diverses revistes d'importància com el Chic Trends i el Condenes Traveler. Un llarg etcètera de premis, candidatures i participacions que remunten al 1996. En la ponència d'avui ens parlarà de gastronomia i turisme. Donem pas al senyor Quico Moya. Bueno, moltes gràcies per haver-me convidat a aquestes primeres jornades
turisme. Sempre per a mi un plaer, un honor poder participar i contar un poc la nostra experiència, especialment a persones que tenen que eixir d'ací un poquet ahí fora, d'estendre-nos. Turisme sempre i la gastronomia sempre han anat de la mà, sempre tenen que anar de la mà, és a dir, no cal dir que la gastronomia és un atractiu turístic per a qualsevol persona que vulgui visitar qualsevol país. Jo trobo, i tal volta en esta pandèmia que estem patint tots, no? Ha tingut la fortuna de disfrutar més que mai de la meva família, d'estar més que mai amb els meus fills. Sé que és algo que rarament es podrà repetir, espero que l'any que ve no estiguem en la mateixa situació i estic totalment convençut que aquesta oportunitat no la tindré a tindre. Però trobo molt en falta en poder viatjar, en poder conèixer nous indrets i per supost la gastronomia de cada país. No? Gràcies al meu treball, no cal dir que ha tingut l'oportunitat de visitar països per tot el món. Tal volta siga una de les coses que més m'agrada del meu ofici, no? El poder aprendre, seguir aprenent al llarg de la meva vida professional. I al final, per força d'anar visitant i anar parlant amb molta gent, amb els cuiners i en gent que considero molt important, al final dones compte i comences a entendre un poc què és cada cosa, no? Què és el més important en cada país i com la gastronomia vertebra una formació, no? Una forma d'entendre també la vida. Al mateix temps pense que quan visitem un museu, quan visitem una catedral, qualsevol puesto, tenim una percepció en dues dimensions, és a dir, estem mirant-la, estem visitant-la, estem tocant-la, però quan parlem d'una experiència gastronòmica parlem per a mi són tres dimensions, és a dir, estic tocant-la, però a més estic menjant-me-la. I trobo que el major record que uno pot tindre en la seva vida al final són les emocions. El que ens emociona és el que ens marca, el que ens deixa aquesta huella. I jo tinc la fortuna d'haver visitat molts països a través de la gastronomia, visitant els millors puestos acompanyat per companys cuiners. I bueno, jo trobo que això és un privilegi per a mi, que al final soc un cuiner com tants que n'hi ha. No? Per això pensem que sempre reivindiquem la nostra tasca, la tasca del cuiner, la tasca d'un restaurant, especialment quan busca l'excel·lència en el producte, quan busca interpretar el nostre entorn. Pense que així tot que som una empresa privada que busca per supost el benefici econòmic, a més, pensem que podem ser dinamitzadors d'experiències gastronòmiques, per supost, del turisme en el nostre entorn. No? Entenc que encaixar una empresa privada com és l'Escaleta en un àmbit públic o d'alguna manera és més complicat, però sí que pensem que el treball, més enllà del nostre mateix, el que fem a l'Escaleta, és important, no tan sols per a Cocentaina, pensem que és per a tot l'entorn. No? No sabia exactament com enfocar, perquè estic un poc rovellat de no eixir a la palestra com avui. Ja fa més d'un any, no? que no fem aquestes històries. Jo que estic acostumat més a eixir i a parlar i no tinc cap problema. I vaig utilitzar no un PowerPoint, perquè aquest programa no sempre em dona problemes, però jo no sé, m'agrada com és, però sempre em dona problemes. I volia parlar de la creativitat, no? que trobo que és tal volta un dels motors o una de les facetes per la que a mi m'ha enganxat la cuina. Jo reconec que soc cuiner, però no soy cuiner d'estos de que està tot el dia cuinant. El meu cap de cuina, Vicent, està cuinant en l'Escaleta, se'n va a casa, està cuinant també, és un loco que jo no arriba a aquest ritme. No? A mi la part que més m'enganxa, no? del meu treball és precisament la creativitat, enfrontar-se a reptes professionals, intentar resoldre-los de la forma que
uno pot en les eines que ja té o en les que no té, és a dir, buscant altres alternatives i a part d'enfrontar-se sempre a algun xicotet problema, un repte, és el que a mi realment m'enganxa, no? El clavar-me en líos que uno després no sap com hi seran, però que sempre al final té una recompensa a curt o a llarg termini, no? Entonces, per a mi, com vos deia, és una de les parts que més m'atrau i és una forma també d'intentar explicar el nostre treball, el treball dins de l'escaleta, que jo trobo que està com a dia d'avui com sobredimensionat, en el sentit que tot el món se'n parla de restaurants, de cuiners, però se'n parla més del brillo que realment del treball, no? Del treball real que n'hi ha i com es fa, com s'articula tot, com s'arriba a aquestes conclusions, no? Agraeix molt la presentació, sempre em ruboritza, primer que em diguen senyor, que m'has dit senyor com 50 voltes i jo no soc tan major, Kiko, ja està. I per supost sentir els mèrits professionals que no són meus, són del meu equip, són d'un conjunt de treball. Però bueno, jo tinc que donar la cara, pa bé, pa mal, ara toca pa bé, doncs no passa res, encara que per a molta gent estar a dalt seria una tortura, però sempre parlar del nostre treball sempre és emocionant, no? Bueno, ara no veure si va, perquè ja vos dic que... doncs sí que va. Bueno, al final, quan parlem de creativitat, sempre, d'alguna manera, tots pensem que fulano o este cuiner o l'altre és un geni creatiu, evidentment n'hi ha gent que té habilitats més enllà del comú, no? Però tots nosaltres, tots els que estem així, el ser humà és creatiu de naturalesa, vull dir, tots som creatius, cada un l'utilitza d'una forma, a voltes per fer el bé, a voltes per fer el mal, però tots som creatius, evidentment, no? I especialment quan estem en un camp en el que ens agrada, no? Què és el que realment ens agrada, no? Què és el que quan disfrutem, no? Quan estem a gust és quan realment la creativitat comença a funcionar. No pensem en la creativitat com que jo m'assente ahí a la sombra d'una olivera i comença a pensar. I la creativitat té que vindre quan estàs treballant, no ve per si mateix. Almenys és la nostra forma, sempre tot això és el meu punt de vista. A més, és ben fàcil quan el que fem més enllà de creativitat és interpretar el nostre entorn, interpretar. Jo, més que un treball de creació, perquè per a mi crear és una paraula molt grossa, però el que fem és, o ens sent més a gust quan parlem d'interpretar, d'interpretació. Sempre em pregunten si l'escaleta estaria en un altre indret, si estaria en un altre paisatge, o com seria, i evidentment seria diferent, perquè nosaltres es fixem molt en el que tenim al nostre voltant, no en el que tenim en Cocentaina, sinó el que tenim en el nostre entorn. A més, és un entorn tremendament privilegiat, sempre pense, ja que a vegades el tema és el turisme, sempre pense que l'interior d'Alacant té una oportunitat que segurament no té la costa d'Alacant, és a dir, té una oportunitat per a veure el que s'ha fet mal en la costa, per a no repetir aquests mateixos errors en l'interior. Sabem que no tindrem l'afluència de públic com pot tindre Benidorm, ni la volem, esperem. Però en aquest sentit, i dient això, Benidorm és necessari també, vull dir, tot és necessari, Benidorm també, i el seu model econòmic i de desenvolupament turístic també és important. És important que existisca a Benidorm, però perquè existisca Jàbia, o perquè existisca Dénia conforme és, per a tindre localitzacions molt diferents i en un públic també molt diferent. Però a l'interior d'Alacant, en el que segurament no tindrem aquest turisme massiu, podem buscar un turisme de qualitat. Sempre quan ixen les xifres del turisme en la Comunitat Valenciana se'ns omple el pit dient que enguany han vingut, no sé, molts milions més de turistes o mils de turistes. A mi m'agradaria que més enllà de treure aquestes xifres que centraren més en què és el que s'han deixat cada turista. Han vingut menys turistes però s'han deixat més diners, o cada un s'ha deixat el ràtio entre
el que es deixa el turista i el turista i la quantitat de diners que deixa, crec que és més important que la quantitat, perquè nosaltres arriba un moment que un sistema es satura per la quantitat de gent que ve. Jo buscaria o intentaria buscar més a un turista de qualitat. Quan parlo de qualitat no estic parlant que siga un turisme de luxe. Per a mi un turista de qualitat és aquell turista que s'interessa per el que fem nosaltres, que ve a visitar-nos perquè li agrada el nostre estil de vida i vol disfrutar menjant, visitant i respectant les nostres costums. No? I per a mi això és el turista de qualitat, que moltes voltes està relacionat en un turista en un nivell econòmic o una alt, no? Bueno, si no, se'n va la part. Bueno, clar, moltes vegades quan et diuen que definim el treball en l'escaleta, em costa perquè trobo que si a qualsevol de vosaltres us preguntara quines són les vostres habilitats, què és el que feu bé, què és el que feu mal, segurament tindreu una mirada vosaltres mateix un poc desenfocada. Quan ens mirem a l'espill ens vegem més guapos del que realment som. Pues, a mi em costa també molt. I és tal volta el que diuen més de nosaltres que el que nosaltres pensem de nosaltres mateixos. El nostre objectiu, com vos dia, és interpretar el que tenim al nostre voltant, mitjançant una sèrie d'eines que ara anem a veure. I quan pensem que és la creativitat, evidentment sempre pensem que és la capacitat de generar noves idees o conceptes. No? Ferran Adrià dia una frase molt lapidària que era creativitat és no copiar. Val? Bueno, és un principi, evidentment. Jo recordo quan vaig començar ja fa més de 20 anys a cuinar, i jo és el que recomano quan estic davant de cuiners o joves que volen ser cuiners, és que comencen, jo crec que és com la vida misma, no? La vida mateixa, no? Que comencen a copiar o a posar-se en la pell d'aquells persones que idolatren o que els agrada. No? Pues m'agrada, jo recordo quan vaig començar a treballar, que m'agrada molt encara, personatges com Santi Santamaria, o Ferran Adrià, o Joan Roca, o Manolo de la Osa. I jo, quan m'enfrontava a un plat, deia, ostres, i este, com ho faria este? Com ho faria l'altre? Com faria Manolo de la Osa, este plat? No era exactament copiar, però evidentment vas fent la teva personalitat. Una persona en 20 anys és difícil que tingui una personalitat molt marcada, no? És molt influenciable, és normal. I a mesura que va passant l'edat vas tenint aquesta seguretat, aquesta confiança en tu mateix, en el que t'agrada, en el que et sents còmode, en el que estàs segur d'allò, no? Jo penso que és com la vida mateix, no? Pues, d'alguna manera és quan ja jo vaig començar a treballar. A veure, què estic anant al revés? Bueno, és el que vos dia, jo les paraules grosses no m'agrada passar de puntelletes, i la paraula creativitat per a mi és crear algo de res, no? Evidentment és molt complicat, tots tenim influències de tot ens afecta, el que vegem en Instagram, el que vegem en la tele, i n'hi hauria que estar com en una cova, no? Per a que realment no t'afectarà res, no t'influenciarà res. Més enllà que intentem no copiar o estar fora del món, és certament complicat. Fixeu-vos que moltes voltes jo he fet molts viatges a tot el món, com us deia, Perú, Mèxic, Xina, Xile, bueno, i una volta recordo ja tornant no recordo, crec que era Mèxic o no recordo, un client me vaig trobar en l'avió, no? I coincidint en el vol i diu, bueno, pues ara veurem, no sé, ara veurem la influència mexicana en la cuina de l'Escaleta. I jo, mira, sempre he viatjat molt, sempre m'ha paregut superinteressant qualsevol cuina, però no ha cregut tant en la fusió d'aquestes cuines en l'Escaleta.
Per què? Pues perquè no tindria molt de sentit que tinguera influència mexicana en la cuina que fem. Però al mateix temps sí que em pareix interessant molts conceptes aplicats o moltes tècniques aplicades a aquesta cuina, inclús ingredients, per què no? Però que no siga algo que estiga tremendament marcat. Vos contaré una xicoteta història real i que parla d'això, no? Un dels viatges a Mèxic van descobrir el huitlacoche, este nom tan raro, el huitlacoche, que molta gent de vosaltres estarà pensant-se què és. Huitlacoche és un fong que es cria en la dacsa, de forma natural. Vull dir, tu plantes dacsa, o si tu ets segur que els tostons, la dacsa, tot el món ho coneix, no? Sí? Bueno, doncs planteu dacsa i aquest fong surt, és la negrilla o el carboncillo, o té molts noms, no? És un fong que, com us deia, es cria de forma natural. Bueno, així, evidentment, és algo que es tira, perquè així veuen, és un fong fort. L'agricultor ho tira en seguida, ho descarta en seguida. En Mèxic n'hi ha una cultura molt arraigada de huitlacoche. De fet, n'hi ha plantacions de dacsa que es fan per a huitlacoche. És un fong que ens dona una textura, un sabor, com li diuen, la tòfona mexicana, la trufa mexicana. Ens dona sabors d'humitat, de terra, de vainilla, bueno, molt interessant. Val? Bueno, en aquest viatge, quan vaig tornar, recordo que em vaig dur unes llauretes de sempre amagades en la motxilla, o sigui, sempre algun dia, això que deixen en la tele d'aduana i tal, nosaltres sempre duem coses amagades en la motxilla i algun dia quedaré per algun país d'estos allí tancat. I quasi vaig estar a punt, però no va al cas. La qüestió és que van dur unes llauretes de dacsa, allí n'hi ha un infinit. Penseu que en Mèxic la dacsa és com si fos el pa, sí. Molts tipus de pa coneixem, doncs 1000, no? Doncs allí igual. Bueno, la qüestió és que esta dacsa li vaig donar a mon pare és el que li manen les faenes, i planta'm això a veure què surt així. Bueno, la qüestió és que va així una dacsa, cada una un tipus, en fi, curiós, simplement curiositat, val? Però en una panotxa de la dacsa va eixir este fong. Curiosament estàvem en la cuina, estàvem mirant això que és, tal, i dic, ostres, jo això diria que és huitlacoche, això ho has provat en Mèxic, tal, no sé què. I en aquest moment va aparèixer el carnisser que ens prové de certes coses, que és el Rafa, el carnisser, en percentatge. I diu, això és potra d'eixa. I sí, això, molt en vols. I jo, com molt en vols? Esta vegada et duc una caixa. Jo, vinga, a veure, jo com estava vacilant i tal, la qüestió és que em va donar una caixa. Era una caixa en dacsa que tenia este fong. Bueno, doncs això és el huitlacoche. Això sempre ha estat així. O sigui, sempre. El huitlacoche sempre ha estat en els camps de dacsa, jo l'he vist tota la vida, els tostons, no? I nosaltres sempre ho han tirat. Això és una influència mexicana o és una interpretació mexicana o és simplement aprofitament d'algo que és d'ací, que és nostre. I és curiós com algo que de tan lluny ens pot servir, i així i tot vos podria parlar de tècniques associades a la dacsa que podem gastar nosaltres i que és un producte que a qualsevol de percentatge dius que li lleven la dacsa als tostons o que són d'influència mexicana i ell diu que no. És com la tomaca, no? Podríem estar parlant d'uns productes que formen part ja de la nostra vida quotidiana, no? Però pues aquest perfil és el que m'interessa. Aquesta és la línia que nosaltres entre el que és interpretació de lo local i el que és l'influència externa és la que m'interessa a mi. Evidentment, això és com tot. Jo sempre dic que especialment quan aquests alumnes estan ara acabant el cicle, no? Estan acabant d'estudiar i de saber i d'enfrontar-se al món. Jo sempre els dic que no pensen ni de lluny que això acaba així. La formació continua i deu de continuar. O sigui, això és com una plataforma d'eixida, però no és la meta. O sigui, la meta jo encara no l'he tocat i espero no tocar-la mai. La curiositat per el que tenim al nostre voltant, del nostre treball, d'evolucionar per aquest camí o per un altre, és
molt important, és el que l'emoció, les ganes d'aprendre, no? Jo penso que això és realment el més important. Com us dic, això és una orientació a lo que aneu a fer, però no és el fi últim, ni de lluny, ni de lluny. I puc dir això perquè als meus fills jo us ho dic, però com jo soc son pare no em fan ni punyetero cas. Entonces, el que diuen els mestres fan més cas del que diuen els seus pares, no? Però bueno, per a mi això és important. Jo no he arribat a res, no he alcançat res. Estic en evolució, en progressió. Bueno, què és el que interpretem? Val? Paisatge, hem parlat de paisatge i ara entrarem més en ell. D'emocions, de productes, de productors, de reptes creatius i de la memòria. Paisatge. Evidentment, quan nosaltres estem vivint així i estem acostumats a aquest paisatge, és algo que no ens sorprèn, no? És algo com natural. I jo trobo que moltes vegades, inclús quan estàs fora i tornes, quan estàs a Madrid o el dia que estigueu fora treballant i quan torneu, realment és quan apreciareu el que tenim, que és important, no? Per supost, cada puesto i cada indret té el seu. Nosaltres tenim moltes coses i com us deia, una oportunitat per a posar-les en valor i per a respectar-les. A més, jo m'agrada parlar d'un concepte que crec que és important i que nosaltres és, com diria, la nostra xicoteta aportació al paisatge, i és cuinar el paisatge, cuinar el que tenim al nostre voltant. Cuinant-lo, estem respectant-lo i estem mantenint-lo. Si nosaltres utilitzem arròs de l'Albufera de València, estem contribuint a que l'Albufera de València siga el que és. I quan consumim productes d'àmbit local, estem ajudant que les hortes del nostre entorn, el nostre voltant, siguin el que són. Entonces, nosaltres com a consumidors, nosaltres com a prescriptors, tenim aquesta obligació d'estar sempre en aquesta línia. A més, en un context en el que estem vivint, en el que jo trobo que cada volta això és més important, no? A dia d'avui ens podem dur de tot per Amazon, però al mateix temps la responsabilitat que tenim com a consumidors de valorar el nostre teixit, la nostra xarxa de comerç, d'agricultura, etc. Per tant, el concepte paisatge-producte trobo tremendament important. Quan estem elaborant un plat o quan estem pensant en un plat, n'hi ha influències, com us deia, que ens venen del paisatge, però per supost del producte. Quan de repente descobrim un producte que està en actualitat. Quan parlem de l'ametla, segurament vosaltres penseu en l'ametla torraeta, l'ametla mengen de l'aperitiu. Per a mi, quan parlo de l'ametla, parlo o pense des de la floració, quan està verda, quan està quallant-se l'ametla, quan l'ametla està tendra, quan l'ametla està seca. O sigui, tot això per a mi són diferents productes i tot és ametla. Tots els anys, enguany m'ha tocat a mi, perquè no tenia ningú a la cuina, quan ve la floració de l'ametler, que és una època meravellosa per a aquestes comarques d'interior, nosaltres repleguem flors d'ametla per encurtir-la i en aquest cas, enguany, per exemple, secar-la, per a utilitzar-la per infusions, per moltes coses, però al final és un record d'aquest moment, d'aquest moment concret. Per exemple, l'encurtit, és una tècnica que quan sempre parlem de la cuina pareix que estem parlant sempre de la cuina molecular, del nitrogen líquid, de solís fum per tots els puestos, de tècniques com molt modernes. Jo trobo que a nivell de gastronomia, en la cuina, estem en un moment excepcional en el que podem mirar per a darrere i per a davant. Vull dir, a mi només no em val el que tenim davant, m'agrada molt especialment el que tenim darrere. Per què? Doncs perquè el que tenim darrere és real, no és una impostura. Jo sempre dic, els meus abuelos eren masovers del terratge i els meus abuelos, sense saber-ho, practicaven una cuina i eren, com es diu ara, una cuina mediterrània. M'abuela practicava una cuina mediterrània. Què és una cuina mediterrània?
cuina de producte de l'entorn, estacional, amb poques grasses, però no perquè hi haguera, sinó perquè és el que n'hi havia, no n'hi havia una altra cosa, no tenien l'opció de triar, i era real. Llavors, aquestes tècniques de conservació, per exemple, els encurtits que estàvem parlant abans, eren reals i eren de deberes, eren el que necessitaven fer, perquè quan teníem un excés de producció necessitaven embotar tomaca, perquè si no després no tenien tomaca. Llavors, això em pareix tremendament interessant. Tot aquest món de cuina, no ancestral, però que teníem fins fa 2 generacions, no estem parlant de fa segles, no? Em pareix tremendament interessant. Els encurtits, les salaures, tot això em pareix fascinant, no? Llavors no només pensem en tècniques que també podem afegir-les, però en aquestes també. Per tant, el producte és una de les fonts d'inspiració més importants, com per exemple us deia l'Ambert. Bueno, els productors, productors que ens emocionen, no? Ens duen el seu treball. Res més que valorar que quan plantes una tomaquera et dones compte el temps que tarden en eixir el fruit, en replegar-lo, etc., per a donar-te compte de lo que costa tindre un producte en ta casa, no? Este senyor mos duia bolets que pillava ell mateix i que mos pujava en bicicleta. Jo vos puc assegurar que des del riu a l'escalera no pujaria, i menys carregat en 12 quilos de bolets. Pues, són coses que emocionen, que quan t'arriben les aprecies moltíssim i que les cuides, i aquest producte el cuides amb més carinyo impossible. Els reptes professionals, no? El que vos deia abans, què és el que ens motiva, la tècnica, el com s'ha fet, el com arribar a aquesta qüestió. El que nosaltres, per a mi, quina seria la diferència per a mi entre el que és l'alta restauració, l'alta restauració i la restauració? Quan ara ens han tancat la restauració, tot en general, però en restauració n'hi ha molts tipus de restauració. N'hi ha bars de carretera, n'hi ha menús de diari, n'hi ha restaurants, pizzeries, tot de restauració, però cada un són diferents. Per a mi, quina és la diferència de volta? Pues, que nosaltres intentem ja no tan sols alimentar la panxa, alimentar l'estómac, no? A més, intentem fer que pensar una miqueta, no? en lo que nosaltres proposem. La cuina, per a nosaltres, d'alguna manera, és una forma d'expressar-se, no? De comunicar-se mitjançant els plats, mitjançant els sabors, què és el que tenim al nostre voltant. Una de les coses que intentem, i quan venim a la nostra casa, és que el viatge que hem fet fins a l'Escaleta puguem veure en el plat, que puguem veure les oliveres, que puguem veure els ametllers, les herbes aromàtiques, no? Tot això que estigui reflectit en el plat. Per supost la memòria, no? Al final és el que forma part de nosaltres. Els viatges, les experiències, les emocions són tremendament importants per arribar a conclusions i formen part de nosaltres, els nostres encerts i les nostres derrotes, no? Tot això és tremendament important i per supost a mi la memòria és algo que m'agrada, no? A més que quan parlem de memòria sempre normalment s'instal·lem en aquelles coses que ens agraden, no? En aquelles coses que per nosaltres fas bé el temps m'enrotllo així, en aquelles coses que jo sempre recorde quan de menut i de fet vaig fer un postre que es deia Pantera Rosa, perquè me recordava de la Pantera Rosa de tota la vida. És un postre una peça de bolleria super guarra que té tot el rotllo que pot tenir el món, però a mi m'agradava i vaig fer un postre molt curiós. I per supost les emocions, no? Jo penso que som éssers emocionals, prenem decisions mitjançant les emocions i en aquest sentit les emocions ens poden dur a això, a interpretar, no? A parlar a través d'elles dels nostres plats, de les nostres pròpies experiències, no? En la situació en què estem vivint ara, la pregunta serà
què és el que vindrà ara, no? Quin tipus de cuina espera la gent? Si espera una cuina més festiva, més creativa, més de focs artificials o espera una cuina més anclada en el territori, en el producte, sense tanta tècnica. D'alguna manera, la tendència que estem vivint fins ara, tal volta ja esta segona, no? En la que tal volta nosaltres ens sentim més còmodes, no? En expressar la nostra veritat sense fer focs d'artifici. A dia d'avui la cuina és relativament senzill fer impressionar a un comensal en estos focs d'artifici. Tal volta és més evocador o tal volta és més senzill o per a mi més complicat cridar l'atenció sobre coses que formen part de la seva vida rutinària, no? Si posen un plat, una fruita d'importació d'Austràlia que no has sentit en la teva vida, pues segurament et sorprendrà, perquè no sabràs què és el que estàs menjant, no? És la primera vegada que ho veus. Però crec que és, per a mi, més important sorprendre el comensal en un caqui, no? Que estem acostumats a menjar-se-lo i que per mi això és el repte professional. L'altre és més artificial, és simplement sedur-lo i posar-lo a la taula. Bueno, és el que vos deia abans, no? El com i de quina manera volem arribar al comensal. Com vos deia abans, és relativament senzill impressionar o apabullar al comensal en tècniques molt estrafalàries. Nosaltres, com vos deia, estem com un pas enrere en aquest sentit. Fem un pas enrere per a poder donar-li temps a aquestes tècniques que pareixen molt importants i que només el temps mos marcarà, mos dirà si ho són. Recordo quan començava i anava, no em perdia cap ponència d'estes de Maldifusió, de Sant Sebastián Gastronòmica, assistia com a oient i que bueno, per a mi era super emocionant poder sentir, escoltar els teus referents culinaris, no? Què és el que feien, com feien, de la tècnica que havien desenvolupat aquest any. I jo recordo que apenas prenia punts, vull dir, no... assistia molt emocionat, intentant empapar-me en tot el que... Però no prenia punts, primera, perquè dur-ho a la meva cuina era tremendament complicat, perquè clar, jo no disposava d'aquestes tècniques, d'aquestes màquines, etc. i era molt costós. I perquè pensa que el temps fa de filtro natural, que és el que el marca o no, quines són les paraules, quines són les tècniques, quins són els plats que realment dius, ostres, hi ha un abans i un després en este punt, no? I és el temps el que el diu que això és important o no. Jo, per el temps, començava a tindre aquesta veu crítica, no? De lo que m'agradava, de lo que no m'agradava, lo que pensava que era important i lo que no, lo que... Bueno, per a mi això era important. Diu a veure. Bueno, nosaltres vam fer un treball no fa molt en la Universitat de València, en la Politècnica de València, en el campus d'Alcoi, en un... És el que vos deia abans, no? Que a vegades ens clavem en uns líos, en uns bollos que bueno, uno no sap per on té que eixir. En aquest cas em vam proposar si podíem mesurar les emocions, no? El que passava d'un comensal quan treies un plat o com ho feies, no? I nosaltres bueno, vam col·laborar en aquesta agència, en Betting Brain, mitjançant l'estudi de l'eye tracking, les ones cerebrals, la sudoració de les mans, tots uns 4 medidors diferents per a medir l'emoció, que és un poc el que fan les grans empreses quan van a presentar un producte, no? Que és el que passa quan sentes crepitar la bossa de papes o tal, pues això aplicat al nostre cas a l'hostaleria, no? I en aquest cas
com vos deia, va ser una experiència molt interessant perquè ens va permetir mesurar i veure quina seria la diferència, per exemple, si alteràvem el ritme dels plats. Vull dir, a dia d'avui està instal·lada la idea de que té que ser aperitius més o menys lleugers i anar incorporant plats de volta més importants o més poder calorífic i per supost després les postres, no? Aquesta seria la seqüència, anem a dir, normal, la que seria habitual, no? I vam veure que n'hi havia com des de serra, no? O valls i plats que agradaven més o menys, més enllà de lo que tu pugues preguntar i dir, bueno, li ha agradat el plat, no li ha agradat i bueno, va ser una experiència molt interessant. Bueno. Mascareta, la de Demma. Tot és complicat. Bueno, com vos deia, al final en aquest estudi el que vam estar mirant això, no? Pues, esta experiència des de la recepció del client fora o com va passant dins en totes aquestes mesures i anar seqüenciant cada plat, no? I això va ser la primera part de l'estudi que media aquestes emocions, no? Algo que el client després el diu, bueno, pues sí, pues no, pues bé, pues mal, no? O el que després el posa en les xarxes socials, que també és curiós, no? Que a mi les preguntes ja anar tot bé i després el posen a parir. Però, bueno, això forma part de l'ofici ja. La qüestió és que el que van detectar és que fent algun xicotet canvi, l'experiència global del dinar era incrementada. És a dir, que si a voltes un plat que pensàvem que tenia que estar ahí perquè és un plat de carn i tal, de repente es posaven en un plat d'aperitiu, o si un postre canviaven d'ubicació, l'experiència final era millor. Per què? Pues perquè de lo que es tractava és de fer des de serra. És a dir, si vosaltres imagineu-se que una pel·lícula de Star Wars, posem totes les seqüències de batalla totes juntes i posem totes les seqüències valle totes juntes. Pues una part serà, arriba un moment en què estàs extasiat de veure tant de tir i tant passant les naus per ahí, i l'altre igual, no acabes dormint-te en aquest ball, no? I si us doneu compte del ritme de les pel·lícules, és això, no? Passa d'una seqüència de molta acció a una menys acció per a formar aquest ball, no? No podem estar sempre pujant perquè nosaltres al final s'aclimatem, no? El ser humà al final acaba en aquest punt, no? Quan va començar tot el rotllo de la pandèmia, tot el món estava histèric, tal, anem a morir-se, i a cada temps la gent va relaxant-se, va incorporant-lo a la seva rutina i forma ja part de nosaltres sense tanta histèria, no? Bueno, va ser una experiència molt divertida que es va dur a presentar-la a la difusió, crec que va ser l'any passat, l'última edició que es va celebrar, i que, bueno, jo penso que va ser una xicoteta d'aportació al nostre treball i que nosaltres a partir d'ahir hem après. Per això vull dir que sempre tindrem aquesta part de que de repente algun projecte se'ns cruza per el mig, no? I que podem incorporar a la nostra rutina de treball. Bueno, estic parlant d'algo, com us deia, una forma de pensar. Jo ara estic treballant en intentar recopilar. Nosaltres vam treure un llibre l'any passat, un treball de quasi 2 anys de com fer-lo i tal. Al final, quan fas un llibre, el dones compte que més enllà d'aquest treball que reflega el client, és a nivell intern, a l'hora d'amueblar les teves idees, de posar-les tot en el puesto, de prioritzar, no? És com si tens que anar-te'n de casa, tens que fer una mudança d'una casa a una altra i tens que posar tot en caixes i el dones compte de això és contrastos, això no val per res, això és important, això ho classifica en caixes, doncs un poc el llibre crec que és una cosa així, no?
posar-ho tot en departaments. Va ser un exercici intern fantàstic, i ara estic intentant en una base de dades que estic fent-me per embarallar-me en l'Access per a intentar classificar ja no tan sols les idees que van sortint, sinó aquelles que van sortint fa molts anys i que potser per una qüestió de falta de tècnica o de valentia o de jo què sé, doncs van quedar en el calaix i hi ha algunes coses sorprenentment interessants. Això, per exemple, és un cas pràctic, no? Quan pensem de gamba, en una gamba roja, veiem totes les aplicacions, tot el que podem fer en esta gamba i tots els resultats interessants. Això que us deia abans de com sorprendre en algo que forma part de nosaltres, de la nostra cultura, i que pensem que això ja conec totes les formes de fer-les. Doncs no, sempre n'hi ha alguna més. Tenim la gamba bullida, planxa, la sal, carpaccio, totes fantàstiques. Nosaltres fa molts anys que fèiem una gamba que és simplement gamba en sal i llima. Per què? Em donava especialment ràbia quan tenies un producte tan important com és la gamba i tan car, que la gent em demanava la llima per tirar-li la gamba. A mi això és una cosa que em matava, perquè és que la llima és que mata tot. I és que se'ns va ocórrer de dir, i si posem a la sal i posem llima, de manera que quan estem ficant-la damunt la planxa, els vapors de la llima, del suc de la llima i de l'escorça de la llima ens estan impregnant i estan cuinant al mateix temps la gamba. De manera també que quan arriba a la taula, aquest toc cítric també està present en la peça. I us puc assegurar que d'una forma molt velada i sense ser escandalosa, sense dir-li al client que no anem a servir la llima, la gent no ens demana la llima. Ja vos dic, de forma molt subtil. M'agrada tractar, crec que el major respecte a un client és tractar-lo amb intel·ligència. El teu client que t'ha triat a tu, no pots pensar que, perquè hi ha molta gent que ho pensa, és una perogrullada, però molta gent pensa que el client és tonto i no sap res. Entonces, si el client és tonto i no sap res i és el teu client, estàs mal. Jo penso que el meu client és superlisto, sap molt i per això ens ha triat. Entonces tenim que tratar en aquest respecte, en no tractar-lo com si fora tonto si no sabia res. Vam estar pensant què podíem fer de la gamba per a respectar-la en el seu conjunt, el cap, la cua. La tendència que està fent-se en la cuina, i estic segur que ho heu sentit ja, és la deconstrucció. La deconstrucció és dinamitar-ho tot, fer-ho tot per peces, per a trobar els punts de cocció òptims de cada... És a dir, segons diuen els que saben, la gamba té punts de cocció diferents, la cap de la cua, i s'ha parlat molt d'entorn a això, no? I està fent-se la cap per un costat, la cua per un altre costat, al final una deconstrucció, no? És com si pillaren el puchero i cuinaren cada peça del puchero en una dissolució d'aigua diferent, en una temperatura diferent, per després ajuntar-lo o separar-lo. El resultat podria ser interessant en el sentit que cada producte estaria en el seu punt de cocció, però el resultat final no crec que fos més agradable que el puchero que coneixeu de tota la vida. Llavors, en aquesta voltes, la cuina, jo imagino que totes les ciències, totes les rames professionals, té que donar passos endavant per després donar-los per darrere, experimentar i tornar darrere i racionalitzar allò que s'ha fet. Jo crec que en la cuina espanyola en els últims anys és el que està passant, no? S'ha donat molts passos endavant i ara estem donant passos endarrere per a realment el que val d'allò que s'ha fet, que s'ha experimentat, que sigui realment l'important. És un poc el que vos deia abans de el que feia jo de prendre punts, no? Ostres, això és important i tal. Veure per el pas de temps si ha sigut o no important. En aquest cas, sempre està la sal relacionada amb la gamba. Si heu vist en la seqüència que us ha posat abans, la sal bullida, sempre la sal ha format part, perquè la gamba és dolça. Després de fer moltes coses, moltes proves, es van donar compte que fem una salmorra
És a dir, eixa mateixa sal en llima que fèiem a la planxa, cobrint la gamba, com vegeu, de sal, deixant-la 10 hores, el resultat era que la gamba es deshidratava, perdia part per osmosis, es perdia part de l'aigua. Eixa és la part també interessant de la gastronomia, no? Intentar qüestions, problemes tècnics o químics o mecànics, intentar resoldre. Nosaltres no som químics, però sí que hi ha molts processos que fem que són pura química, que són pura ciència. Intentem comprendre-los des de les nostres possibilitats. Jo no soc científic, però intente investigar en aquest sentit i veure, no? L'arrel. I en aquest cas es van donar compte per osmosis la capil·laritat de lo que és l'escorça, la pell de la gamba, permetia que isquera l'aigua fora i que no penetrara la sal de forma abundant. Com? Pues perquè la molècula de la sal és més fina i per el temps pot penetrar, val? Dins de la gamba. Aquest equilibri de sal i de pèrdua d'aigua en 10 hores està perfecte. De manera que teníem una neurotècnica en un producte diferent. Nosaltres al client li ho traiem tal qual. Tu veus davant de tu una gamba que pareix que estiga crua. No ho està cuinada en sal 10 hores. I per a mi aquesta és la subtilitat que busca el com sorprendre el client, com us dic, en aquesta gamba nueta. Bueno, al final, estem acabant ja. No us vull donar la xapa, no crec que complisca l'hora. Cap problema. M'ho agraireu. Bueno, al final, em dono compte que és superimportant trobar-se un entorn creatiu. Fer l'ecosistema possible per a que aquest entorn creatiu siga l'adequat. Jo mateix ara en tot el confinament tot el món em pregunta, bueno, ara estaràs com a loco creant coses, plats, estaràs... Bueno, pues la veritat és que no, és que encara em costa una barbaritat posar-me jo a pensar en plats. El meu fill està passant per ahí, juga a mi a la PlayStation, la meva filla no sé què, m'ha negat el tot del mà. Per a mi és tremendament complicat. Jo necessito estar en un entorn adequat, en la meva gent, en la meva cuina. És un costa moltíssim. Pots pensar, pots ordenar idees, però realment és molt complicat per a mi treure plats en casa, perquè sempre he intentat separar la xaqueria de cuinet, me la poso en la cuina i de casa i em poso una altra, em poso el batín de casa i jo en casa no soc cuinet, de cometes, cuiner jo, però... Bueno, el que us deia, el treball en equip, intentar que tots participen, que tots som creatius i tots podem aportar idees al teu projecte. Jo sóc el que t'ha donat llança la vera, jo sóc el que dona gasolina a l'equip, però jo no sóc l'únic que aporta coses, evidentment. Intenta que la cuina trobi, jo crec que qualsevol espai de treball té una jerarquia, no? No són tots, evidentment, no són tots igual, és com un xicot d'exèrcit, no? El capità, el cabo, el teniente. Pues jo intenté fer partícips a tots, però de forma circular, és a dir, primer sempre el cap de cuina, després la resta, o primer sempre el meu soci, Alberto, que és el sommelier, i intente anar involucrant tot l'equip per a que aquest plat siga d'ells. Al final jo comença a andar aquest pas, aquest camí, però el que té que defendre aquest plat deu de ser el cuiner o el cap de cuina o el cap de partida, no? El que vols dir les jerarquies. Al final, l'important que és el client, no? De retrobar-se en el client. A mi intenta, molta gent en l'ofici, trobo que confundeix el client en l'amic. Els meus clients no són els meus amics. Puc tindre més o menys relació, filies en un client o un altre, però no són els meus amics. Jo el meu amic ara em quidren i estaves prou que he anat a casa a dinar, i jo dic, no vingues que no tinc ganes de cuinar-te, no tinc ganes de veure la cara. I al meu client no li puc dir això. Hi ha que separar una cosa i l'altra, hi ha que ser professional. Una de les coses que trobo que
ens diferència del món anglosajón en qüestions de servici, és que nosaltres tenim molt bon caràcter, tractem amb tot el món amb molta afectivitat, amb molt de carinyo i tal, i perquè és la nostra forma de ser natural, però no per això som més professionals. Vull dir, un cambrer que estigui al dia avui fantàstic i és un tio super simpàtic, pues bueno, meravellós, però el dia que estigui tort, cuidado. També tenim que separar la vida professional de la personal una miqueta més i intentar ser molt agradable, molt professional, no perquè un dia estigues fantàstic eres fantàstic i l'altre dia que estigues el top creuat eres un desgraciat, no? I compartir el coneixement, que això sempre és important. Una de les coses que pense que ha fet evolucionar la cuina espanyola en el seu conjunt i que ens ha permès posicionar-nos. Penseu que jo, gràcies al treball de tants cuiners importants que han tingut en Espanya, com Santi Santamaria o Ferran Adrià o Joan Roca, ens dona com el prestigi professional fora del nostre entorn, fora d'Espanya. Ens permet viatjar i que ens queden fora de... Això hasta fa no molt no era així. El que manejava el cotarro eren els francesos, els suïssos, els belgues. Això eren que tallaven el bacallat. Nosaltres no apareixíem en cap puesto ni en cap ponència de res. I gràcies a aquestes figures ens ha permet que nosaltres obrir el camp que diríem, no? Ens ha permet que nosaltres puguem estar ahí, perquè evidentment Ferran ja no pot estar en tots els puestos i ens queden els del banquillo, no? El banquillo pues n'hi ha que estar ahí també per estar, no? I a més jo trobo que pense que la cuina espanyola el que ha portat, i això no mos ho reconèixer a ningú, però pense que el que ha portat ha sigut unes tècniques que ens permeten treballar en qualsevol cosa que tinguem en el món. És a dir, la cuina francesa era una cuina més colonialista, és a dir, ens arribaven en les seues mantequilles, en les seues nates, en els seus productes, i allà on anaven era el que estaven fent, en alguna mescla local, no? Que si vas a Líbano, la cuina francesa era cuina francesa, si vas on vagis, no? Els cuiners espanyols i les tècniques espanyoles el que permeten és que, mira, jo dono la tècnica i tu poses el producte. I això és important, perquè tu posant el producte pots fer una cuina peruana en tècniques actuals de cuina que s'ha fet així en Espanya. Però és peruana, perquè és teu producte. Bueno, pues este és el nostre xicotet microunivers que forma part de l'escaleta del nostre treball. Ha intentat abordar, pense, la part més interessant del nostre treball, vull dir, la creativitat, que tal volta siga el punt que ens diferencia d'altres tipus de cuines, no? I per a mi, el que tal volta em dona aquest motor per a continuar. Esperem que puguem obrir en poquet. La situació no ho permet fins ara i esperem veure-vos per casa més prompte que tal. Moltes gràcies. Bueno, no sé si valen preguntes o no, però si ha hagut alguna pregunta, alguna... No? Hi ha temps? Sí? ¿Qué opina del programa televisivo Masterchef? ¿Cómo está influyendo en la cocina, sobre todo en infantil, por ejemplo, los niños? Bueno, yo tuve la oportunidad de participar en un programa, en una edición. Pienso que efectivamente es muy positivo, o sea, tremendamente positivo, el hecho que haya un programa que se hable de cocina, de alimentación, de cultura asociada a esa cocina. Es un programa que se pueda ver por todos los miembros de la familia, que puede interesar a, por supuesto, los niños, que de repente ven en la cocina un espacio de creatividad, de diversión y de entretenimiento, y aparte, por supuesto, que estamos hablando de la alimentación de nuestros hijos, que no es poca broma, ¿no? Por supuesto, tiene lados oscuros, ¿no? Pero yo me quedo en lo positivo que tiene, y creo que es mucho, ¿no?
y yo siempre he defendido que la gastronomía debería ser una asignatura, y además una asignatura vehicular para tantas otras aplicaciones, ciencia, química y por supuesto nutrición, ¿no? Creo que estoy convencido que sería una asignatura que aportaría mucho a los chavales. Ahora que tienen que, por ejemplo, despegar del nido, que sepan manejarse, ¿no? Y comprar, y que sepan, y aparte de inculcar esos valores que estamos hablando, ¿no? De temporalidad del producto, de nutrición. Bueno, para mí creo que debería ser un plan estatal, un plan nacional de decir, oye, hay que plantarlo. No de iniciativas de cada instituto, sino que fuera algo reglado. Buenos días. En primer lugar, darle las gracias por su asistencia y querría preguntarle, en su menú, ¿tiene contemplada el menú vegetariano o vegano? Gracias. Gracias. Bueno, a día de hoy, el tema del vegetarianismo, el veganismo, todas estas corrientes o tendencias que cada vez son más. Yo recuerdo hace unos cuantos años, en un evento que hicimos para una empresa de Estados Unidos, en el que no os podéis imaginar la lista de veganos, pescetarianos, kosher, en fin, una historia que aquí no estábamos tan acostumbrados. Ahora cada vez lo vemos más, ¿no? Yo sí que te puedo decir que no tenemos un menú instalado como tal, pero que lo adaptamos al 100%. De hecho, muchas veces cuando piensas en un plato, a día de hoy es más sencillo pensar en platos vegetarianos o veganos, porque sabes que no tienes ningún problema. Es decir, cuando tienes un plato que es 100% vegano, que los hay, y ya te digo, nosotros hacemos un menú de 20 platos veganos, o sea, sin nada de proteína de pescado y carne, ni huevos siquiera. Es decir, porque claro, luego hay que diferenciar entre veganos, vegetarianos, pescetarianos. Hay veganos que comen jamón, en fin, hay un abanico amplio de esto. Y nosotros nos adaptamos sin ningún problema. No digo que sea positivo, o sea, a mí me gusta cocinar con todo, no voy a descartar. Pero también hay algo que en parte me preocupa, y es el hecho que hay una serie de costumbres, tradiciones, productos, estilos de vida también, más controvertidos, como es la caza, por ejemplo, como una serie de productos que forman parte de nuestra cultura, y que es cierto que con esa corriente que hay de, no sé cómo decirte, un tanto infantiloide, creo, puede un poco poner en peligro todo esto. Yo, como he dicho, me gusta todo, intento cocinarlo todo, y creo que forma todo parte de nuestro ADN. Y claro, es cierto que a medida que vamos avanzando en ese sentido, al tema del veganismo, vegetarianismo y todo esto, hay algunas cosas que ponen ese peligro. Es lo único que tal vez, si tengo que ponerle un pero, sería eso. Pero hay que pensar que el otro día el año pasado estuve en CIP, es un congreso interesante porque habla de tendencias en hostelería, no tanto en estrellas, no es mala difusión y tal, pero sí que habla de las tendencias en cuanto a quinta gama, productos de quinta gama, fast food, etc., ¿no? Y pero una serie de productos que reconozco que me desconcertaron totalmente, porque eran pechugas de pollo que no eran pollo, hamburguesas que no eran de carne, y que no digo que me preocupe, digo que estamos en ese inicio, ¿no? Estamos dando esos primeros pasos a una cocina, a una comida que no es lo que aparentemente ser, ¿no? Si ahora mismo, mi reflexión es la siguiente, si ahora mismo en una hamburguesa de pollo, o en una hamburguesa de ternera, o en cualquier carne picada de lo que sea, no sabemos exactamente qué es lo que nos están poniendo, qué tipo de carne nos están poniendo, o qué desperdicio nos están poniendo, en una hamburguesa vegetal, ¿qué es lo que nos están poniendo? Me refiero, sí, soja, pero todo no puede ser soja, me refiero. No sé, eso es lo que a mí me desconcierta, ¿eh? Y ya te digo, yo lo probé
no te voy a decir que estaba asqueroso porque no lo estaba bueno, estaba rico, he comido pollo peor, te lo puedo asegurar. Pero no dejo de pensar que esto me descoloca un poco, porque no sé exactamente cuál es el fin último, cuál será el siguiente paso, porque entiendo que ahora con estas hamburguesas vegetales y tal, estamos yendo por lo correcto, ¿no? Entiendo que cuando se hizo la primera hamburguesa de carne de ternera, cuando empezaron esa industria a andar, entiendo que las carnes serían de calidad, y a medida que vas buscando el precio y a medida que vas buscando la competencia, vas incrementando lo que a lo mejor no deberías de poner. Con el tema de esto pasará lo mismo. Ahora estamos empezando a andar, pero dentro de 5 años estaremos comiendo perritos calientes vegetales. ¿Qué puñetas estaremos comiendo? ¿Estaremos comiendo serrín? No lo sé. Eso me preocupa un poco. Es una reflexión. Dime. Pues que había preguntas, sí. Es que él tenía dos, pero bueno. No preguntes de manera perquè Quico, al començar parlant de la creativitat, ha sigut l'eix vertebral de la teva xerrada, volia fer dues preguntes de l'hora voltant. Si comparem el tema de la creativitat, no sé, per establir una analogia amb el que seria un iceberg, creativitat i originalitat seria més o menys la punta que no de l'iceberg. Fins quin punt seria una condició, si no suficient, si necessària, tota una gastronomia tradicional que seria la que quedaria a la part de baix, el coneixement de la qual precisament que aquesta creativitat o aquesta originalitat sorgisca per establir comparatives, no sé, en el món del flamenc, que som un apassionat. Un Enrique Molins d'un Camarón no serien originals, no serien creatius, sinó que tingueren tota una tradició darrere que en un moment donat explosiona o implosiona dins com ho vulguis i fa que es rebenten tot. Te ho dic per què? Perquè, per exemple, n'hi ha determinats plats, jo me'n recordo quan era xicotet, que la veïna de ma casa, la tia Maria Budillots, i de quan en quan li diu a ma mare, en un cabal d'espart, ai, Maria, Rosell, el Gibson, no sé què, no sé quantos, i feia un arròs caldos verde. I aquests plats, o un arròs caldos en penquetes ferols i naps, i aquests plats avui en dia, o mai te'ls fan en un restaurant, o te'ls fan en un puesto. És el que va dir, perquè fa uns anys es va instaurar una certa polèmica, tal volta desada més per els mitjans de comunicació, jo crec que no tan instaurada en la cuina, no? D'enfrontar a cuinar i un poc frivolitzar el treball de la cuina creativa, no? S'ha frivolitzat molt en aquest sentit, i com us deia abans, jo crec que són aspectes que ens ensanchen el camp, no? Ho fan més ample per a poder treballar. Coses que ha fet Ferrer Díaz, que se l'ha criticat molt, el que fa és obrir un camp. I després hi ha molta gent que s'aprofita d'aquest camp. Jo trobo que el debat ara no està tant entre la cuina tradicional i la cuina moderna, no? En la cuina tecnològica i la cuina tradicional. Podem fer cuina tradicional en aparells supermoderns i podem fer cuina moderna en conceptes super d'abans, no? Per exemple, és el nostre cas, nosaltres fem garum en casa. El garum no l'hem inventat nosaltres, el garum el van inventar els romans, però ara parlem de garums, de fermentacions, i són coses que ve d'abans, o sigui, no estem inventant res, estem inclús aprofitant tècniques d'abans, que ara no s'utilitzen tant. Per a mi, tal volta el debat és entre la cuina artesana i la cuina de quinta gamma o industrialitzada. Tal volta seria, d'ací uns anys, d'ací no molt, aquest serà el debat. Per què? Pues perquè el restaurant tradicional com a tal, el seu equilibri de subsistència és precari, en el sentit de, no és que no n'hi hagin clients, el problema és que no n'hi ha professionals. Aquesta és la diferència. No n'hi ha professionals per a clavar-se en la cuina, estar tot el dia cuinant per a treure un producte artesanal. D'ací poquet no n'hi haurà molta gent que estarà disposta a fer això, que tingui aquest... Pues, per què? Una, perquè tots nosaltres, i jo m'incloïsc ahir, en tot el Sol i Masterchef i tal,
ningú el diu que vas a ser cuiner per estar tancat en una cuina picant ceba i treballant en les teves mans. Tots el que volen ser són estrelles del rock, tots volen ser chefs de star, ¿vale? Y tots no poden ser chefs de star. Entonces hi ha com una especie de, com t'ho diria jo, de frustració en aquest sentit. Si no, tots pensen que van a ser Jordi Cruz, però Jordi Cruz és Jordi Cruz i no n'hi ha molts, i està ahí per molts mèrits, per supost, per la cuina també. I Jordi Cruz du molts anys treballant. Jo l'he conegut quan no el coneixia ningú i ell és un cuiner de tota la vida que ha treballat molt en la cuina i ha arribat ahí quan ha arribat. La qüestió és que així jo trobo que podem llançar aquesta falsa perspectiva i aquesta frustració en el futur en molts cuiners que pensen que això és com un camí molt fàcil, no? De fet, els cicles de cuina s'omplin en Masterchef i es buiden a mesura que van passant el temps i es donen compte que això és una miqueta més complicat. I per a mi el debat serà això. Qui és el que és com les panaderies artesanes o el pa de quinta gamma i a mesura que anem avançant, si es donen compte que ara està parlant de les cuines grises, les cuines que no n'hi ha clients, que són tot delivery, per endur i tal. La gent cada volta demana i ho duen i tal. I el tema de cuinar cada volta és un procés artesanal que requereix el seu temps, els seus coneixements, la seva tècnica, que estiguis enamorat d'aquest ofici, que sigui també vocacional. I això, mitjançant la cuina tradicional, es valora molt poc, perquè a més la cuina tradicional està relacionada amb preus, no parlar econòmics. Tu saps el que a dia d'avui costaria dur a una persona replegar aquests xixons, tot això per a fer aquest arròs? Molt val aquest arròs. No és el que val de la Eva, és el que val que un tio vagi per ell. Vull dir, el debat per a mi en els anys no serà cuina tradicional o no. De fet, jo pense que la cuina tradicional estarà més instaurada en la cuina, en l'alta restauració, que, o sigui, serà, ojalà m'enganya, però jo crec que no sé, ojalà m'enganya, podràs provar, fixa't el que vaig dir-te, plats tradicionals més plats en l'escaleta, d'ací uns anys, que en qualsevol restaurant que pugues parar. Estic convençut. Pues per què? Pues perquè això s'ha de posar en valor, i si poses en valor s'ha de pagar, i això serà una ocasió especial i a dia d'avui això costa molts diners, vull dir, i la quinta gamma va absorbint aquests espaus, és dir, jo no soc cuiner, no tal, em duen les croquetes fetes, em duen el sal fet, el fondo fet, el tal, i és més fàcil, és més econòmic, i el resultat, bueno, això és el que jo penso. I una segona. En el tema de la creativitat, claro, tu m'has posat l'exemple de les gambes a la sal i a la llima marinades o cuinades durant 10 hores. Val? La meva pregunta és, fins quin punt, parle no de l'escenari, sinó de la tramolla que hi ha darrere de l'escenari, el fracàs és una condició necessària per aconseguir un rengló recte, tenint en compte que n'hi ha molts renglons torts darrere per arribar a aquest rengló recte. Tremendament. Per això és el que estic dient. Al final nosaltres d'ací uns anys diem que és cuina artesanal. Per què? Pues perquè està pensat un plat per fer-lo, hi ha un desenvolupament d'aquest plat per arribar a aquest punt, i jo estic segur que d'ací uns anys parlarem d'aquest punt, no? de cuina artesanal o de cuina de quinta gamma o tal. Per què? Perquè tu mateix estàs dient, i és cert, nosaltres hem tirat molts quilos, i a més d'un quilo de gamba, fent arribar a aquest punt, a aquesta conclusió, perquè han fet de tot en la gamba. I així podria posar-te molts exemples. I, ojo, i molts plats que es queden en el camí. O sigui, jo m'atreviria a dir que més del 50% dels plats que nosaltres proposem, que pensem i que desenvolupem, no arriben a començar-lo. Més del 50%. Doncs per què? Perquè no estem convençuts, perquè millor la temporada s'ha acabat, o perquè la tècnica és molt complicada, o perquè el resultat no t'agrada. Perquè tu penses que aquest plat serà la pera limonera i després resulta que no acaba d'enganxar-te, no? Però és cert que en tot aquest camí recorregut, en totes aquestes tècniques que has fet, tot això té un back office, tot es queda ahí, aquest know-how que parlem, està ple d'errors i d'encerts, molts errors, més errors que encerts.
i que al final això ens serveix per a desenvolupar o per arribar a altres conclusions. Nosaltres hem començat a millorar a fer un plat que pensaves que era Xina i de repente trobes algo que t'interessa i dius, ostres, pues això, en això, pam, i ho tens ahí, molt fàcil. A vegades és molt senzill, a vegades és aparentment senzill perquè això és una tècnica que tots vosaltres podeu fer en casa, sempre tenim que tindre sal i gamba i llima, i es pot fer en casa, però el fet de tindre 10 hores, però tal, és més complex, no? Però la tècnica és super senzilla. Per això l'error forma part del nostre aprenentatge, però bueno, jo parlo que jo no crec que sigui la cuina només, és tot. El tema és que l'error no arriba al client. No sé, antes, quan eres més jove i tens ganes de provar i fer i tal, ho traus tot per a fora, no? T'ho proves, encara que sigui una merda del plat, però ho traus. I a mesura que vas fent, no dic més conservador, a millor sí, dius, bueno, si no estàs del tot segur, es queda dins i no passa res, i continuem. I per el temps, pues això, jo dono aquesta seguretat que això sí i això no. Jo no voldria que me secular ningú. Una xicoteta reflexió per als alumnes també, i una curiositat que te la faré última. Jo espero que no sigues conscient que acabes de fer una classe de disseny de producte turístic. No crec que t'interessi ser profe de turisme, però si no és patiment. A mi m'interessa tot, Jordi, tu has parlat. La meva dona sempre em diu, tio, però per què no eres mestre, perquè no saps que estaràs més en casa, no viatjaràs tant, no tal, i... Ara ja m'has assustat. Mira, disseny de producte turístic per als alumnes, fonamentalment, són paraules teues. En els dissenys de productes turístics haurien d'haver emocions, hi hauria d'haver més treball que brillo, hi hauria d'haver més qualitat que quantitat, que s'interpretara. Has dit la memòria, el mirar arrere per mirar avant, i fonamentalment has dit una frase que m'ha encantat, és que el viatge a l'escaleta el puguem veure al plat. Jo penso que si els nostres alumnes són capaços de captar tot això, ho poden aplicar a les experiències i a les seves feines, doncs anirem molt millor. Bueno, jo és el que el dia, jo penso que la indústria turística, ni que vols dir-vos que és la que més està creixent exponencialment, la gent té un a dia d'avui tot el món, i jo augure nosaltres enguany el temps que hem estat oberts han treballat moltíssim, mesos del doble de clients i facturació que l'any anterior, en el moment que estem, no?, de pandèmia. Jo trobo que ara, per això estic relativament tranquil, perquè sé que quan obrim anem a treballar molt, i tenim que ara pillar forces perquè jo estic convençut de que serà així, no? És una crisi de pandèmia sanitària, però no és econòmica. Llavors jo penso que ens queda un any, este any que anem a començar, el 21, de molt de treball. Parlo del restaurant, i la incertidumbre per a mi serà el 2022, que és quan la gent tal volta tinga la possibilitat i les ganes, les ganes de viatjar no tenen ja, però millor tenen encara aquestes reticències per a poder viatjar. Jo estic convençut de que el 2022 serà quan la gent eixirà molt, és quan tindràs un molt de treball en la teva agència de viatge, segur. Enguany no ho sé, però l'any que ve segur, moltíssim. I aquest és el meu dubte, no? Que si nosaltres hem tingut la capacitat de retindre, enamorar a aquest client que ara ens està visitant, que feia temps que volia visitar-nos, que no ho ha fet perquè aquest cap de setmana se n'anava a Londres, o se n'anava així, o se n'anava allà, i evidentment premiava aquesta visita a qualsevol ciutat o a qualsevol puesto abans d'anar a l'esquerda, que la tenim allà al costat. La tenim al costat, ja mirem i no ven. Doncs aquest és el client que millor ara nosaltres estem tenint. Vull dir, jo ara que estic treballant el doble no pense que siga perquè nosaltres estem fent millor, estem fent igual, estem fent exactament igual, intentem fer-ho el millor possible, però no treballem el doble per això. La circumstància global és esta, és el que n'hi ha, i jo tinc que entendre llegir el mercat. I per a mi el mercat el que està dient és això, que ara el que està passant és que el client no pot viatjar i busca això. És l'oportunitat que jo trobo que ara tenim a l'interior d'Alacant, que hi ha molta gent que mos coneix i que ara és quan dius puc anar a cap puesto, no puc anar ni a un centre comercial, no puc anar a Londres, és més fàcil, és més econòmic quasi, podria dir que és més econòmic inclús viatjar a Londres un cap de setmana que anar a l'Escaleta.
el vol, tal, no sé què, l'estància, al final se sumes i clar, millor en el teu entorn, en el teu Instagram no queda tan bé dir que has estat en Londres, tens més fotografies de Londres que a millor de l'Escaleta, no sé, però en definitiva el que nosaltres venem també són emocions i que perduren, no? I bueno, intentem en aquest sentit fer el possible. La curiositat és com podeu adiestrar o educar tant el tema del gust, les olors, com les treballeu d'alguna manera? Bueno, jo trobo que és una qüestió de temps i tens que exercitar-ho, no? Hi ha persones que em dona un poc de ràbia ara, l'altre dia s'està sentint un cuinet, la diferència entre cuiners i cuineres, no? Que les cuineres són més sensibles i això, a mi em pareix una xorrada gran. Jo he conegut cuiners amb molta sensibilitat, cuineres sense cap sensibilitat. Per mi no hi ha diferència de gènere entre un cuiner i una cuinera, que poden fer els mateixos treballs, les mateixes retribucions, exactament el mateix. Jo penso que tens que néixer de taló per una sensibilitat, una curiositat i per supost que desenvolupar-la, no? És com el tenista que naix una habilitat i que si damunt la desenvolupa pot arribar a lo màxim, no? Jo trobo que arriba un moment al final en què nosaltres mateix, a mesura que va passant el temps, el que deia jo abans, a mesura que vas prova-error, molt empíric, no? De dir pam, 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 és cert que quan vas fent major n'hi ha coses que dones per sentat, n'hi ha coses que ja dius això no, el va bé perquè me permetís tal volta afinar més, fer menys proves, però va mal en el sentit que tal volta el perds algo que no has provat, que penses que no i que resulta que sí. Jo penso que és una qüestió vital també, no? A mesura que ens fem majors pues, sabem que hi ha algunes coses que sí, és que no, i a voltes el perds pel camí i aquestes coses, però jo, mira, en Cotes Baixes, en una de les experiències que van fer els alumnes, xavals de 10-12 anys, crec que fan, recorde, vaig anar a veure què és el que estaven fent coses, i recorde un xaval que va presentar, era un encidant, que era un encidant en aigua, però molta aigua, i em vaig riure perquè dic, ostres, que s'ha colat, s'ha ratllat el xaval, volia ja enjuagar-ho, i li vaig preguntar, un poc en sorna, i el xic em va dir que no, que és que en sa casa, sa abuela, preparava un encidam en aigua. Era com una sopa freda d'encidam. I de repente em vaig quedar una cara de tonto perquè tenia de mi algo que per a mi era tremendament sorprenent, curiós, i per investigar jo. És dir, hòstia. I això per a mi és lo que meneix a tot. Aquesta emoció de volta a descobrir, un poc riure de tu mateix, en aquest sentit de que, ostres, no ho havia vist. Jo, quan vaig a restaurants que d'alguna manera dius, bueno, jo quan vaig, per exemple, no sé, a Coque, Madrid, un gran restaurant, un gran cuiner, superinstal·lació i tal, jo ho vaig superrelaxat perquè jo sé que el que fa este home no ho podem fer jo. O sigui, no jo ni de conya, perquè no tinc instal·lacions ni tal. Però quan de repente vas a menjar un bocadillo i el treuen algo que et sorprèn, dius, ostres, com no m'ha donat jo compte d'això? I et dona un poc de ràbia. Bueno, però això jo crec que és el motor de qualsevol desenvolupament professional de qualsevol. Sí que volia una coseta que jo crec que igual els alumnes no s'atreveixen. Hi ha un grup d'alumnes en lo del disseny de productes que has dit tu que crec que estan dissenyant algun producte al voltant de l'oliva i volen dissenyar en el producte una col·laboració amb tu. Sí. Aleshores, això ho estem tirant ahí hi ha un producte en Cocentaina fet al voltant de l'oliva en una col·laboració amb Piquemolla. És de talota de la cooperativa Bueno, estan fent els alumnes i encara està en procés de creació. Està en procés de creació. Quan ho tinguem més avançat, espero que te criden. Sí. No, jo no tinc cap problema, vull dir que a mi, a veure, el tema de... Bueno, jo crec que es nota també que el tema de formació m'agrada, disfrute, estic content, feliç, no? Pense que una de les coses de lo que estem parlant, de la revolució de la cuina moderna, és precisament aquesta vocació de formació, no? Per a la resta, per als nostres companys, per als nostres
alumnes, nosaltres, l'Escaleta tots els anys rebem de tot el món, alumnes de tot el món que venen a formar-se en l'Escaleta. O sigui, d'alguna manera, entre cometes, som una mena d'institut de formació. No el que és per ahir, que són, no, és que tenen 20 xavals ahí, no, nosaltres tenim com a molt 5 persones que estan entre nosaltres treballant i col·laborant, per supost treballant, però també col·laborant. No, ells el que volen és fer un producte que és portar gent segurament de la costa, crec, Sí. o eren, no recordo si és el producte que estan fent en Erasmus o els de la costa, per aportar-los, mostrar-los l'oliva, la utilització de l'oliva i demés, i fer algun tipus de degustació en Pues que no sé si està relacionat o no. Fill d'això, hi ha un xic que està treballant a la Universitat d'Alacant, que li diuen Carles, no m'he dit el nom, que està fent un projecte, que ha fet un projecte i està en marxa, crec, que és d'oleoturisme, en el que visiten al màster dels pressupost de la Guilleneta, estan visitant oliveres mil·lenàries i estan fent rutes al voltant d'aixes oliveres mil·lenàries de l'oliva i productes, etc. I sí que és cert que hi ha una sèrie d'empreses, restaurants associats a estos tours. Nosaltres col·laborem. Jo li vaig dir a Carles, mira, el projecte em pareix genial. Jo sé que de tots els grups que pugues fer no em vindrà cap a ma casa per una cosa de preu. Però bueno, jo si el dono el nom i tu, jo no tinc cap problema. Vull dir, pense que el que estava dient, el que estava comentant, al final es tracta de dinamitzar el sector, l'interior. Nosaltres, per exemple, puc dir-te que a nivell turístic, de gent estrangera de fora, no tenim una incidència molt important. Vull dir, millor representa el 20%, 15-20%. I d'aquest 15-20%, d'aquest 15-20% d'estrangers que venen a la nostra casa, la majoria són gent resident. Vull dir, potser estan a Altea, viu en els nostres poblets. I ara sí que estic notant, sí que m'ha donat compte, hi ha diverses iniciatives que estan fent-se de Airbnb, de xicotets d'apartaments turístics, de casetes que n'hi ha apartades per així, de gent que millor s'ha vingut a jubilar en Inglaterra, on siga, venen així a viure, arreglen la caseta, tenen habitacions de sobre i el que estan fent és com una espècie d'hotel rural, no arriben a ser, i n'hi ha però prous. De fet, em van convidar, si volia anar a un d'ells, i després de dir-los que sí, bueno, per favor i tal, em va dir que era naturista, entonces vaig dir que no, que ara feia massa fred, que no era. Però està així en un poblet, no sé si estan planes. Bueno, és superinteressant, que tot suma, en definitiva, no? I jo penso que ahir no fem grans hotels, no fem superhotelacos, però xicotets cosetes, pues jo crec que és interessant. És el fil de lo que tu has dit al principi, és a dir, una altra tipologia de turisme que la costa té lo seu i nosaltres tenim altra cosa, altra manera de fer. Sí, totalment d'acord. Ja venim? Bueno, pues moltes gràcies. Un plaer. Muchísimas gracias, Nico, per tus paraules. Ha sigut un plaer gaudir de la seva experiència. Ha sigut un plaer gaudir de la seva experiència, coneixement i reptes. A continuació anem a fer una breu pausa. Al pati servirà una picar. Per favor, demanem que seguisquen totes les mesures Covid en tot moment i ens veiem a les 11:30, sí. D'acord? Moltes gràcies. A l'alimentar com la cancha, cuando le después, ¿no? Porque vas a pasar bien, ¿no?
Què tal, Maria? O què?